Bé, doncs, com ja vam anunciar fa uns dies, a eh, la Balma, aquesta vegada, l'últim dia se'n van anar al Vendrell. Em sembla que és una de les primeres sortides que han fer fora de Calafell. Van anar a la situada del Vendrell i anteriorment recordem que havien vingut també diferents convidats eh, importants del món de l'esport, del món de la política. Avui, jo més que el podria presentar com a polític, però jo, Maria, penso que és d'home de poble, d'home de Calafell, abans que ara, no? Perquè tu l'home de Socarrel. Intento ser calafellenc i amic. Eh? amic dels seus amics, però també, evidentment, ningú se li pot passar per alt els seus llargs anys a l'alcaldia. Quants anys, senyor Maria? Bueno, l'alcaldia, 14, però l'Ajuntament des del 79, des de les primeres eleccions municipals que hi van haver. Déu-n'hi-do. Bueno. I no hi tornes a ser ara per poc, eh? O sigui que si te'n descuides, en fas quatre més. Bueno, no, no sé si tocaven o no tocaven. La gent ha dit que no tocaven, doncs no tocaven. Ells tenen la, la veritat, no? jo, Maria, com ho portes, això d'estar... Ja sé que entre aquests anys que ens acabes de comentar va haver un impàs de 4 anys, però ara ja podríem dir que és definitiu. Però en definitiu a la vida no hi ha mai res. Eh? Però ara sembla sí que doncs ja no... Ja estàs, diguem, jubilat, en el bon sentit, de la política, eh? que no em actiu perquè em consta que estàs fent moltes coses. Com ho portes? Bé, la política no s'oblida mai i la política, doncs, quan hi portes tants anys i has, i has estat tants anys treballant en coses que t'agradaven, perquè si no t'agrada la política no, no serveixes, eh, de, la tinc apartada. Fer la tinc apartada, mm, diria que veig poc l'Ajuntament i parlo poc de l'Ajuntament, una altra cosa és la política a nivell de Generalitat o a nivell de, a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya, no? la vida ara doncs, és molt tra... no, no és tranquil·la perquè sempre he sigut una persona que s'ha sabut estar parada i aleshores, com que tinc una professió, continuo fent coses de la meva professió. A més a més, que aprofito per endegar i, i ordenar a casa que després de 40 anys no pugui fer el que diríem tenia A que fer. A la família no, no li deu quadrar això, eh? No li acaba de quadrar, no? El que passa és que de vegades dius que no m'apretin tant perquè ja no tinc l'edat tampoc que m'apretin, no? La paciència no? té un límit, sí. també, no? Però jo dic que les persones, quan fem etapes de la vida, sempre tenim que tindre una etapa posterior, perquè si no tenim una meta més endavant, difícilment serem, estarem amb actiu, o tindrem una, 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 una vida tranquil·la, diríem, no tranquil·la, no la tens, però una vida, doncs, que, que amb possibilitats, no? Quan un se, la poltrona d'alguna manera i s'encova al sofà o... Malament. O, malament. Per tant, sempre tens que tindre una meta més endavant per quan se t'acabi una feina, tindre'n sempre una altra. Jo, no obstant, és que, ja que estem en política, amic triador, i dic amic perquè som amics. de molts anys. Hem, hem compartit moltes experiències, eh, tant a nivell d'ajutament i també doncs, personals i famosos que ens coneixem. Mira, jo en eh, recordo que et vaig conèixer al Centre d'Iniciatives i Turisme, on estem ara gravant, eh? aquí sí. a la, a la planta baixa, quan estava en aquella junta del CIT, que molta gent va anar a parar a l'Ajuntament després. Estem parlant dels anys 70, eh? Estem parlant de l'any 77-78. Eh? Sí, estava sí. Estava al Junta del Centre d'Iniciatives i Turisme, amb el gran Manel Figueres, eh? Quins sí. records d'aquella època. Bé, doncs llavors, escolta'm, jo ara vull fer aquesta consideració amb la paraula, amic, no? Escolta, si tirem enrere un any, pràcticament, tu entens els resultats que es van donar aquí a la feia a nivell de les últimes eleccions municipals? Mira, els resultats sempre són el producte d'un treball, d'una feina ben feta. I l'equip de govern, que va treballar molt, jo t'ho puc dir perquè hi estava, si nosaltres érem una oposició dintre l'equip de govern, com aquell que diu que el Ramon ho deia molt bé quan feia els mítings, que deia que havia treballat que havia sigut un any, una legislatura molt complicada, eh? i és cert, perquè dèiem aquelles coses que sentíem, tant el Josep Perera com jo mateix, i, i, i al final hi havia coses que es tenien que negociar. No? Però el Ramon no se li pot negar que va fer un bon treball dintre l'Ajuntament i un bon treball sobretot al carrer. I el va saber fer. No sé si ell, acompanyat, però el va saber fer. I la prova són aquests resultats. Vull dir, també hi tens que afegir que els altres partits doncs les expectatives que donaven no eren massa esperançadores, no? Però amb unes eleccions com aquestes, com a màxim, per exemple, jo deia que els socialistes en podien treure set i en van treure nou, que Convergència d'una doncs, baixava però que no baixava tant, es pensàvem, que Esquerra hagués pujat més, no van pujar, però clar, tot això són expectatives que veus en funció... La travessa. A, a, a la travessa, no? <laughs> I els resultats bon ser els que van ser, però quan se treuen resultats eh, no es pot negar que és perquè s'ha treballat. És bo per, per un municipi, que és Calafell, però qualsevol municipi tenir una majoria com aquesta, que una majoria relativa que, que, que està a l'abast, no? De fet, tu un dia viscut de majories eh, com a alcalde. Jo bueno, vaig tindre dues majories, una que, i una i, una, i mitja que van ser, doncs, en pactes. Mm, les majories som, som, per mi són bones, si se saben gestionar. Eh, perquè llavors, la, quan es vota, si no ho ha fet bé, el carrer. I si ho ha fet bé, no pot donar culpes a l'altra part de, de govern que no ha seguit el, el que estan en coalició, no? Però jo veig que ara unes coalicions que, no, vull dir, són molt falses, vull dir, no... No quadra. No, no, jo aquesta legislatura, estic cansat de dir, amb algú que em pregunta, eh, el, el, no té una majoria, però com si la tingués l'alcalde, com si la tingués. I per altra banda, l'oposició no hi ha oposició. Segurament en té que aprendre, no? I jo parlo en l'experiència de molts anys. Però que en aquest moment doncs, el Ramon, l'alcalde, pot fer, fa, jo diria, el que creu que té que fer per millorar el poble, per el que sigui, però que ho fa al seu gust no el gust d'alguna altre, no? Sí, perquè realment doncs, és una majoria quasi recolzada per dos regidors, dos grups que doncs, eh, els han posat de complement. No sé, tu creus que pot haver-hi variacions amb aquest govern que Esquerra Republicana pugui ser el nou soci de govern no d'un altre? Tinguent en compte en... aquest recolzament dels pressupostos... En política tot és possible. Eh? Sí, doncs. Vull dir, en política tot és possible. A veure, jo crec que eh, el recolzament dels pressupostos és bo fer-los i crec que van fer bé Esquerra Republicana de donar-li suport. Una altra cosa és que després d'aquests pressupostos els controlis i els vagilis, i facis la posició que tinguis que fer en el moment donat. Mira, quan ara va passar a Madrid el tema dels pressupostos de la Generalitat, ai, del govern de Madrid, o quils de la Generalitat, sempre és una cosa. Jo crec que el PDeCAT, a Madrid, ha de donar suport als pressupostos, igual que va fer Esquerra, i després exigir, i després exigir però i penso que aquí té que ser el mateix. Vull dir, veure, si les coses s'inclouen, si part de les coses que tu vols que, o tenies tu un projecte de programa es fagin realitat, doncs és qüestió de negociar-ho. Vols el meu vot? Sí, però el meu vot té aquest preu, no? Té, vull que facis aquesta plaça, vull que faci... I si se sap fer això i ja es fa bé, i després es controla, que ara ve la segona part, que és la més complicada, que es controli i que es faci el que va pactar. Sí, sí. Eh? Jo crec que un pacte és bo perquè així no pares el poble. Escolta'm, ja que has parlat de Catalunya i de Madrid, eh, creus que veurem eleccions a Catalunya abans de l'estiu o no? Què et sembla, com a home polític Puh, jo crec no que No tens tan que, clar, no. Si no, eh? no ho tinc gens clar. No ho tinc, no ho tinc gens clar. Bueno, mira, jo és que quan poso la televisió i surten tots aquests judicis i alguns personatges que surten a parlar de Catalunya, bueno, que, que quasi tots en parlen de Catalunya a Madrid, eh? de vegades tenc a la televisió perquè em fa fàstic. És indignant veure el que s'està fent amb la justícia. La justícia s'ha transformat en la no justícia. Van les coses ja escrites per davant per aquells que manen, pels quatre que manen a Madrid, que no són els madrilenyos, sinó que són gent que, inclús catalans que han anat a Madrid i que ja s'han apoltronat, i llavors no volen perdre el seu poder seu estatus. El seu estatus. Estat... I, i, I aquest estatus, doncs, eh, convenç amb aquesta... Perquè per mi, jutges, militars, el clero, tots són iguals. No, de la família. Eh? Són, tot, tots venen relacionats amb una cosa. El no pots entrar aquí, però fills que estan, estan casats amb les filles d'un altre, que és militar, i al final tot és el mateix. I ho estem veient en aquests judicis. Fan, tu mai hauries peni, pensat fan, veure gent a presó, no? Fan pena no? i vergonya. Tu mai hauries pensat, no? no? Veure polítics catalans a la presó? Bueno, bueno, jo... No. Oh, Escolta, oh, sí. cosa, de Nosaltres vam viure el 23F. I jo me'n recordo que... que llavors estava treballant a la fàbrica d'aquí de Carbonada de Cau del Reverter. I tenia molta relació amb la Guàrdia Civil perquè tiraven voladures. Llavors venien segons quina cantera fos venien els de Vendrell, o els Vendrellos de, de Llorenç, o venien els de Vilanova. I aquell dia van vindre els de Vilanova i teníem una voladora important. I clar, el 23F, hòstia, tot va quedar parat. Sí, sí, el país va quedar... Eh, va quedar parat i va, es va, no, va, no va arribar la, la dinamita. Eh, van posposar pel dia després o per quan ells diessin, les autoritats de l'època diessin, i aleshores, eh, a les set de la tarda, que era quan teníem les reunions a l'Ajuntament, ens crida l'alcalde i ens diu, escolta, hi ha un cop d'estat, en tots els llars reunits, llavors bona penso que érem 11, no? O 11, 11, érem reunits allà, i ens diu que hi ha un cop d'estat, no hi ha l'Ajuntament, queda tancat, i que aneu al tanto perquè L'alcalde, el Joan Ortoll, havia sigut... Sent... Joan Ortoll, sí. sí. L'home, amb l'experiència que havia tingut o que era coneixedor de l'altra... de la passada guerra... La peribèsia, sí. Eh? Aleshores, va dir, estant-ho, i, vagileu, i algú va dir, hòstia, jo, jo m'escapo cap a Andorra. Clar. Diu, m'escapo cap a Andorra. I jo li de, deia, escolta'm, jo què tinc que anar a fer a Andorra? Amb, amb canalla petita, amb la dona, no tinc un duro per anar a, a d'això i, i que aniré a viure sota el pont. Clar, llavors fas aquest plantejament i dius, bueno, a veure què passarà demà, no? Que aquella nit jo recordo que no... Fins que va sortir el Jordi Pujol i es va tranquil·litzant tots una mica, que ens va dir allò de tranquil, Jordi, tranquil. Sí, sí. I, el, i el, rei després. I el no? rei sí. i tot això, doncs no es va calmar. I l'endemà van tindre la voladura. Jo pensava ara, en la Guàrdia Civil, quina cara, quina cara li faig i quina cara em faran amb mi. No, perquè és que jo la relació amb la Guàrdia Civil ja venia de les manifestacions de la tèrmica de Covelles. Que, que, per cert, ja no existeix. Que, que ja no existeix. I mira les vegades que es van anar a fer manifestacions i cops de bala de goma i córrer per aquells camps perquè disparaven tiros. Compte, doncs, que no era massa bona. No era massa bona. Llavors jo pensava, aquest, si sap que estic l'Ajuntament, uh, uh, i, i que a més a més no sóc dels seus, a veure com acabarem. No, no, va ser, va anar tot molt bé, van disparar i ja està. Però això t'ho deia perquè no, el Clar, tema de, dels i, polítics. Que, però... que, que, que els polítics, els polítics pot passar de tot. Vull dir, ara hi haurà eleccions, no, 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 ni tindran que haver. Jo, jo crec que seria bo que hi haguessin eleccions, però també estic desencisat i descontent amb el tema que, se, que, que va passar l'altre dia al Parlament. Vull dir, home, plantejament jo crec que l'estan fent mal fet des del principi. Primer s'ha d'anar per poder aconseguir la... la la independència. Després ja lluitaran els partits cadascú pel seu compte per fer, per fer el partit. Però primer, si, vol, si volen això, si tots volen el mateix, quan aneu pel mateix, entens? I no n'hi uns per aquí, els altres per allà, després a veure qui fa la traveta amb un, qui fa la l'altre. Tu veus un, un, dia a la Catalunya independent? Mira, a curt plaç? Mira, i la, la gent vivim d'il·lusions. Si no, no, potser seríem, seríem morts, seríem com a morts, no? I jo tinc la il·lusió de que la veuré i avui penso que la veuré. perquè Perquè al final això no es pot aguantar. I, que, i si la gent que viu a Catalunya fos prou conscient de del que ens perdem, eh, crec que canviaria molt aviat. Mira, jo et diré una cosa que em vaig trobar un dia. Eh, en una manifestació a l'Hospital de Vendrell, quan els metges i les infermeres demanaven més, més sou, però clar, demanàvem això en tota la roda del món. Però per què? Perquè a Madrid, no sé si la gent ho sap o no, et donen paquets de diners per cada servei, o sigui, per sanitat, un altre, un altre paquet, una altra maleta per, per, per policia, una altra maleta uh -huh. per, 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 ensenyament. Clar, allà te donen els diners que volen ells, però en canvi aquí cada vegada tens més serveis, i aquests serveis els tens que pagar. I els metges de Catalunya, han sigut els únics metges que s'han rebaixat, metges i infermeres, el servei sanitari i el servei de mestres, que s'han rebaixat el sou, o que no cobra més per fer molt més. Clar, això és cada vegada va a, pitjor, cada vegada que Catalunya ve més gent, tenir més gent, tenen que tindre més atenció, quan aquí una cartilla, doncs, eh, el normal seria tindre 2.000 pacients, doncs igual en tenen 3.000 més, els, més els de trànsit, Clar, llavors com vol que hi hagi una bona atenció com vol que hi hagi una bona sanitat, un bon ensenyament. Clar, arriba un punt que els mateixos mestres, els mateixos eh, sanitaris et diuen que escolten prou, no podem baixar més perquè si no ells es perden tot el... i no poden atendre la gent. Si sí, tu abogues per una Catalunya independent, A veure, jo de fet, tu vens de la branca, diguem, nacionalista des dels començaments de la democràcia. Eh, va ser un històric de convergència fins que al final vas decidir apartar-te del partit, no? Però per dintre teu segueix corrent el pensament eh, de... Catalunya hi ha, sí, no? sí, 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 sí. de totes formes, també, sempre hi ha solucions intermitges, jo diria. I ja sempre hi ha el primer pas. Jo crec que aquell pas, pas que han predicat tot, molts... Mira, jo me'n recordo del, del, del president del Gomer, del Rajoy, sí? dient que a Catalunya es tenia que fer un referèndum. Entra el govern i no es fa referèndum. Al contrari. També ho diu el que ara. El, no, el que ara deia que faria estats federals s'han oblidat dels estats federals. Eh? Quan entren al govern, algú d'allà que va, mana més que el mateix president del govern els crida i els diu, això no va per aquí. No sé si són els de l'Ibex, si són els militars o si són el, el... els capellans. Els capellans eh? <laughs> Però que algú els hi diu i, i tallen, i, i el que havien promès i dit no ho fan. Si el president que hi ha avui al govern fos valent, jo crec que un primer pas important seria fer els estats federals que deia. Com està als Estats Units, és que tenim que, de més, tenim que copiar, o la, o, o la, Mània, Federal, l amanya, l amanya. Eh? tenim que copiar el que, que, a més a més, aquí també ho tenim en un País Basc. El País Basc no deix de ser un estat federal, sí. que ell cobra d'això i paga... I Navarra. I Navarra. I l'únic que són la, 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 legislació, que la legislació tenen que adaptar a l'espanyol, no? Però eh, fent com fan els Estats Units, jo crec que seria un primer pas important, que després, igual, la gent que ara demanem la independència, igual no la demanaríem ja, perquè ja, ja estaríem bé, ja rebríem o ja tindríem aquells diners per viure, per, per, per tindre uns bons serveis, però això, eh, tal com està, o sigui, si la gent has vist les eleccions d'Espanya, que no ha sigut unes eleccions d'Espanya, ha sigut unes eleccions contra Catalunya, Sí, sí, tothom el ah, arregla, l'argument principal. Va, va, com, com veus això, es dius, bueno, i aquí què hi fem, nosaltres? Fem. Totes... Pagar, pagar, les... pagar, pagar. No pagar sempre. Pagar sempre. El pagar que no. Uh, molt bé. Escolta'm, Jo Maria, que el temps ens volant aquí a la televisió, sí. amb aquestes entrevistes de la Balma. Si convé en farem una segona part. Sí. Ah, eh? Escolta'm, jo, tornant cap aquí a Calafell, darrerament, i tu has sigut, a part de ser arcalda, evidentment que és un tema que dominaves, però també has sigut regidor de governació. El tema de la inseguretat, el tema dels ocupes, el tema de la droga, el tema del vaciador de segur. Escolta'm, estem vivint en un municipi segur avui en dia, n'hem passat de tots colors, Mira, però ara això, potser estem en un extrem. Això, això és complicat, igual que el seu moment va ser complicat els Tom Manta, no? I que ara, vull dir, quasi ni se'n parla, no? Però que també va ser molt complicat. Però amb els temes hi ha gent que està a sobre. I jo crec que, a més, faig una comparança. L'any 2006, a la Calafell teníem 86 guàrdies. Som el 2020, i a més en tenim 60, que dels 60 compta les baixes. Menys ara que abans. Tenim menys que abans, quan hi ha més població. Algú ho falla aquí, algú no quadra. De totes formes, també et diré una cosa, la policia no vigila el lladre, el lladre vigila la policia. Eh? És el lladre que vigila la policia i és, és complicat. Lo que... I té que haver un, bon, un bon i un gran servei de prevenció. De, de, diríem, nosaltres ho havíem muntat uh, unes brigades que anaven de paisà, anaven traient informació i sabíem on hi havien els, els possibles focus, focus de, de perill. I llavors, si passava alguna cosa, ràpidament sobre, sobre allà. De vegades massa ràpidament, també he de dir alguna cosa que de vegades hem actuat massa ràpidament i després hem tingut que fer marxa enrere. Però val més prevenir i actuar abans que no pas que actuïn els altres en contra teva jo no sé, ja t'hi que de l'Ajuntament hi ha estat, eh, no estic al corrent, no massa, de més ser de les notícies que van sortint pel Facebook o que surten pels mitjans de comunicació. I aleshores veig que ara l'alcalde s'hi ha posat seriosament amb el tema dels ocupes, que és un primer pas, és un pas important. Nosaltres, amb el Josep Pared i jo, estàvem bastant en contra en la passada legislatura, quan semblava que donar a menjar a molta gent dels que venien, que doncs era, era, diríem, era un mèrit. Nosaltres no, no pensàvem això, era un mèrit, seria un mèrit per la gent que són i cotitzen a Calafell. I, i tenen arrels. Ara, per la gent aquesta que ve de passa volants que aniríem, que venen avui perquè a Calafell donen menjar i donen no sé què, i donen roba, home, no crec que sigui bo. I això ha sigut una mal campanya que penso que l'alcalde ho està d'alguna forma reflexionant. És un efecte boomerang, no? I, i exacte, eh? i està tirant enrere i veu la realitat que és aquesta. O sigui, Calafell, el 90, érem el poble, un dels, el primer i el segon, discutíem en renta per càpita per habitant. Ara ja no sé si els del 100 per vall els tens que buscar. Per què? Perquè hem fet un ajuntament al treure una sèrie de prorrogatives que tenien i que les ordenances marcaven, com era no poder tindre accés a la bonificació de l'aigua de les brosses fins que no portessis 4 o 5 anys d'empadronat, doncs quan es va treure, per ser amb un govern socialista, ho van, ho van treure, llavors això és què va fer? Va fer que la gent arribava aquí i ja s'empadronava i ja demanava la bonificació, sense haver aportat res a la comunitat. Bueno, doncs això s'ha anat fent, fent mal fins que arribar a aquest punt de dir, escolta'm, Calafell, donem menjar, donem roba, tots els que d'hospitalet i no sé què, porta oberta i cap aquí. Això tampoc és així. Es té que ajudar el que li faci falta, però que també sigui una persona responsable i que realment eh, ho necessiti, no? Hi ha alguna persona ara, que... Ara, ara deixa'm dir, sí, no hi, ha, hi ha els ocupants de cap de setmana. O sigui, com que s'ha fet sí, sí, això, sí, sí. i tot, i te'n vas a Mar Romeu o algun xalet, que, que per cert van tindre aquella polèmica amb aquell gos que es va, va matar. Per què? Perquè aquesta gent, Venen el cap de setmana, porten uns gossos d'aquestos, el diumenge, eh, quan és a la nit, se'n van i deixen el gos de vigilant. I no el tornen a veure fins al cap de, el, el dissabte vinent. Sí, sí, sí. eh? I no són gent que vagin, que, que vagin amb, amb moto o amb bicicleta o caminant, són gent que porten cotxes i bons. Eh? Però com que aquí al final dius, escolta'm, si, eh, eh, tothom podem ser igual, i per tant, nantos també ho fem i ho fan. I venen venen senyors d'Ocupa de, de cap de setmana. Com ha canviat el món, eh? <laughs> Com canvia, aquella salsuela de fa a, a, molts anys, eh? Ha molt, canvia molt. La Balma, avui un plaer tindre aquí amb el Joan Maria Triado. Escolta'm, per acabar, dos temes només molt, molt ràpids. Hi ha hagut alguna persona en concret que sí, hagi marcat sí. la teva vida política? Eh? Que sigui un referent o que te'n recordis molt d'ella? Home, jo, jo me'n recordo, jo en tinc en política, a veure, t'anomenaré dues persones. I, i per què no hi són? També és, també hi, ha un més, eh? I un és el Joan Ortoll, un altre el Manila i l'altre el Joan Mata. Aquests són persones que... Bueno, jo els considerava eh, o sigui, mestres de la política, per dir-ho forma, o del mode de viure del poble, no? Mm. Uns amb un sentit, l'altre potser amb un altre, però que tots la finalitat era la mateixa. I el Mata era una persona molt sensata. Ell sempre havia dit que havia apuntat a Convergència havia vengut a Convergència per un, per un bistec, mm. perquè un, un, un empresari de Calafell els va convidar tot una colla, van anar a dinar I amb vinga. una, amb una reunió que feia el Pujol a Barcelona, i a canvi d'aquell bistec que es va menjar, quan va sortir li van donar el carnet de Convergència i va ser una, una persona no, molt fidel a la convergència. persona, és veritat. Molt, molt bona persona. I del sí. Joan Ardolli també tinc sí, molts sí. records a la seva vessant política, sí. però també de president del hockey, i... tingut, hockey. Ah, hi havíem tingut, palestres grans amb el Joan Mata i hi havia tingut algun... Vam estar amb temps que no ens parlàvem per temes que ara no venen al cas, no? Però que sempre va ser... Eh, mira, quan ens van tornar a relacionar al cap d'un... Potser va passar un any, un any i mig, van dir, d'això no en parlem tirem endavant. Tirem ah, endavant, que és el que toca. Que no? és que toca, no? I, ja... si, sí, i només ja per acabar, la teva platja, que la Fell sempre, us he estimat, a més en costa que tenies també molta tirada cap asseguda de Calafell, tot el municipi, però de la teva platja com la veus actualment? En quina relació? Uh, que és la sorra? Tot, que és un tema? o el que el com, és el poble? O, sí, jo, el jo poble en crec... general, que... la platja també, Sí, jo crec que falta... Els ajuntaments tenen un gran problema, que és el manteniment. I després tenen un altre problema, que la gent el que volen és fer, els polítics, és fer obres que es vegin perquè així guanyen vots. Però que se n'obliden que una ciutat doncs, té elements, com poden ser el clavegram o les tuberies de l'aigua, o pot ser la mateixa sorra, que necessita un tractament com si, com si fos un edifici normal, dir, com si fos, igual que l'estany, per exemple, com si fos un edifici normal. I això no passa. Això, per desgràcia, no passa perquè hi ha moltes necessitats i els diners es gasten en altres bandes per fer coses, coses noves. Jo crec que falta, que la fell li falta, Calafell, i en refereix en tot el municipi, un, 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 o sigui un manteniment molt més gran en, en tots els conceptes, sigui clavegram, sigui la mateixa pròpia platja, que no oblidem que la platja és els ous d'or de, de, de l'economia municipal, i per tant, crec que aquí eh, es tindria que fer algun plantejament seriós, perquè si no al futur, eh, ja ho veiem com per, el que passa amb els maltes temporals, i el que està passant doncs, en plagues... I cada vegada, cada vegada més. I cada vegada més. I cada vegada més. Joan Maria Triodó, un plaer conversar amb tu i gràcies per haver-nos acompanyat en no. aquesta conversa no. Suposo que ara, ha estat a gust, no? Eh? I ha estat molt a gust. Un ja plaer retrobar-nos. A... Ja és que en tu fa molts anys que ens coneixem i que <laughs> bueno, l'amistat ha continuat. Han sí, passat, hem no agafat no camins diferents. Jo recordo la teva època de director, que va ser molt bona, molt bona. I... Era molt bona època, si és veritat. I, bueno, jo crec que l'important de la política, i, i això no soleix passar, és que eh, la gent es recordi com a bona persona, res sí. més. Que és molt. Que és, avui en dia tinguem en que, compte que, el que està que, que és, per ahir, que, que, és que, que, que bona persona i que hi ho és. Gràcies, Maria Triadó, per acompanyar-nos aquí a la Balma. Tornem. Quin personatge jo, quin convidat hi haurà a la Barbera? Volem. Entrevistes com sempre, de casa i fetes a casa, a la Balma, a Canal Calafell. Gràcies.